A veure, no, dic, vull començar amb un propòsit d'esmena per agrair a l'Ajuntament i, de fet, i a tots els que han estat a dintre, perquè des del 2012, que van començar a fer actes fins al dia d'avui, sempre ens han facilitat els mateixos. Vull fer un agraïment... Parlo amb aquest, tu. Vull fer un agraïment especial a l'alcalde i regidors, a Joan Díaz, que avui no hi és, a la Goretti, que està per aquí, Lilé, a Carles Guillem, a Joan Morlà i la Teresa Canela, perquè han decidit formar part de l'Assemblea de Càrrecs Electes. I aquesta inscripció s'ho mereixen, perquè aquesta inscripció els compromet davant del poble i davant de les institucions, les espanyoles incloses, a que faran el que calgui perquè aquest procés tiri endavant. O sigui, que es mereixen aquest aplaudiment. Tot i que convido per part de l'Assemblea i us demano l'esforç quan vegueu a la resta de regidors que queden, que segur que també a la seva manera volen treballar pel bé del nostre poble, a que us convencem entre tots que ho facin, però ho facin amb capacitats plenes, no com ara subjugats en un estat que dia a dia ens demostra que el benestar de la nostra gent no s'interessa. I el que pitjor de tot, em fa sorna cada dia. Avui estic una mica auditat. Veig per aquí uns quants del Secretariat Nacional, a part del jefe, uns quants representants territorials. I clar, seria just també que dir... Són gent que curra molt, sovint incompressos, perden moltes hores de la seva vida, de les seves coses, però segur que no se n'arrepeneixen i que ho faran tantes vegades com faci falta. I tot aquest cansament, quan surten les coses com diumenge passat, no? La foto que van tenir a Barcelona, si anem a dormir amples, com si haguessin fet... Bueno, ja no sé si hi ha crios, o final feliç de l'any, però... També crec que es mereixen un aplaudiment. Us podeu aixecar, si voleu. No sigueu tímids. Però és veritat, hi dediquen moltes hores i ho fan molt bé. I ara amunt tenen el greuge de regió 4 que en tenen que suportar a mi. I això, els que em coneixeu, sabeu que hi ha. Per si mateix. I l'agraïment de debò que és a tots vosaltres, perquè vosaltres sou el motor d'aquest procés. Els polítics fan el que demandem i la gent d'assemblea som una mica els dinamitzadors culturals, no? Però els que es moveu i feu que aquest procés tiri endavant i ens feu cas i aneu a actes i agafeu autocars i tot, sou vosaltres, o sigui... Cuidem aquest motor, no falleu, perquè tot depèn de vosaltres. I moltes gràcies. I ara sí, ara començo, després de la improvisació, a l'acte tal qual. I avui em satisfà doblement presentar aquest acte, perquè avui el convidat que ens acompanya, Jordi Sánchez, és de la casa. I em plau molt perquè representa una associació civil de la qual em sento orgullós de pertànyer, que juntament amb els companys d'Òmnium, que no cal oblidar, va saber encarrilar els senyors d'un poble que ja no estava content en pertànyer a aquest estat. Però ens mancava aquesta eina, no? d'unir-nos amb aquest objectiu final, no? Per assolir la sobirania plena. I això és el que ha aconseguit l'ANC. Ajuntar-nos a tots en les nostres diferències polítiques i socials, però amb el fer convenciment de que si volem progressar, si aquest país vol progressar, necessita la independència. I per això
m'omple avui que estigui el nostre company Jordi Sánchez. L'altre és perquè, mira, us explicaré un secret. Quan es veieu pel carrer els coordinadors, a mi em passa, suposo que vosaltres també, es pregunteu com va i què i com ho tenim i tal. Us penseu que sabem molt. Mira, la veritat, estem en la foscor informativa. Sabem el mateix que vosaltres. Aquesta és la realitat. O sigui, que avui, aprofitant que tenim el Jordi Sánchez, que juntament, el que crec jo, en l'èlit del govern, és una de les persones que més sap del que està passant avui en dia a Catalunya, aprofitem-ho, feu-li forces preguntes i mirem de traieu-li suc al dia d'avui. I ara sí, i per acabar, per qui no conegui la història de Jordi Sánchez, dir que és... No, m'obreu. Que és llicenciat en Ciències Polítiques, que treballa pel país des de molt jove, des dels 18 anys ja era un dels dirigents de la Crida, juntament amb l'Àngel Colom. Després va entrar a Iniciativa per Catalunya, quan era una altra cosa, me callo. Si no m'equivoco, va ser conseller de la Corpo, de la Ràdio Televisió Espanyola. De Catalunya, material inconscient. Perdona. I en acabat va entrar com a adjunt al síndic de Greuges fins al moment que va entrar a dirigir l'assemblea. Benvingut. Molt bé, gràcies. Molt bona tarda. Se sent bé? Se sent? Perfecte. No? Ara millor? Escolteu, i si agafem aquest? Ara millor, eh? Perfecte. Estava tancat, per tant és evident que no s'escoltava. Molt bé, molt bona tarda, molt content d'estar al Catllar. No he vingut a parlar de mi, però dues apreciacions. No he estat mai militant de cap partit, tampoc militant d'Iniciativa per Catalunya. El problema és que quan vas al Google i demanes informació, et trobes el que trobes. I per tant, ens ha de servir per no creure'ns tot el que trobem a internet. Però és evident que sí que havia tingut molta relació amb la gent d'Iniciativa, mantinc bons amics i efectivament, com molt bé l'Agustí ha dit, qui l'ha vist i qui la veu a Iniciativa amb tants temes. Però bueno, això és una altra qüestió que ara no ve el cas. Escolteu, content de, com us deia, de compartir aquesta estona aquí amb vosaltres. Jo amb l'Agustí li havia suggerit, i com que no tinc contraindicacions, entenc que és el que podem fer, tenir una intervenció raonablement breu, per passar directament a poder tenir un diàleg amb vosaltres, on jo us convido amb tota franquesa que pregunteu o opineu el que vulgueu i que jo intentaré respondre-us amb tota la claretat i amb tota la informació que sigui capaç de donar-vos. Quan pregunteu, no només penseu que vosaltres podeu obtenir informació, sinó que també ho pot obtenir la gent, la resta de gent, i també que penseu que a mi no em molesta, al contrari, perquè una manera de poder copsar el que la gent pensa, el pols de l'estat d'ànim que jo tinc, és aquest tipus de converses i de diàlegs. Per tant, a mi ja em va molt bé per veure les percepcions, els convenciments, els dubtes, les pors, les crítiques, i per tant no us talleu gens ni mica a l'hora d'opinar, de preguntar, de criticar, perquè això jo crec que també ens ajuda i a mi particularment m'ajuda. Dit això, crec que podem estar d'acord que estem en el millor moment des de ja fa un cert temps per tots aquells que havíem imaginat que algun dia podríem exercitar el dret a l'autodeterminació. En aquests moments crec que ningú dubta que aquest govern ha agafat un compromís amb un referèndum que és a la vegada una petició que va sortir majoritàriament i entre d'altres, però de forma molt particular de la pròpia Assemblea Nacional. Fa just un any, ara fa un any, l'Assemblea va proposar obrir un debat per situar el referèndum en el centre de l'estratègia política per aconseguir
que aquest país es pogués convertir en una república lliure, democràticament construïda, i que pogués fer el pas en el Club de Nacions Lliures del món. Ho varen fer, alguna gent no ho va entendre en aquell moment, alguna gent va dir que no era el moment de qüestionar la majoria que hi havia al Parlament ni l'estratègia de Junts pel Sí i de la CUP, però nosaltres estàvem convençuts que el referèndum era l'instrument més poderós que avui nosaltres, ciutadans d'aquest país, tenim per intentar arrabassar, perdoneu, a l'estat espanyol el monopoli sobre la nostra sobirania. I per què n'estàvem convençuts i per què creiem que avui estem en un escenari òptim? Doncs perquè l'estat espanyol, com ho estem observant, té una relativa facilitat per desprestigiar una estratègia que ells en diuen secessionista, una estratègia independentista, perquè Europa ja li va bé que les fronteres no es moguin i, per tant, pretendre construir la independència al marge de canals estrictament democràtics, el govern espanyol li va bé, és un bon regal. Però, en canvi, el que a l'estat espanyol i particularment a les institucions de l'estat li costa molt assumir és que el que li demanem no sigui la independència, sinó que els ciutadans ens puguem expressar lliurement a les urnes i que Espanya reconegui que els catalans tenim dret a votar i tenim dret a decidir democràticament com ha de ser el nostre futur. Evidentment l'estat espanyol això tampoc ho vol, però quan ens diu no a votar, quan ens diu no a les urnes, la diferència a quan ens diu no a la independència és que a Europa ja no l'entenen. Europa no entén que un conflicte com el que hem evidenciat aquests últims anys entre Catalunya i l'estat espanyol, un conflicte polític de com ens hem de vertebrar en el futur, Europa, que ho ha vist les diades, ha vist la B baixa, ha vist el 9N, ha vist el resultat de les eleccions, no entén que en aquests moments aquest conflicte no es pugui resoldre de manera civilitzada, de manera democràtica, com ho fan els països civilitzats i democràtics, que és votant. I el fet de que nosaltres, la gent que hem alçat aquests anys la bandera d'aquest procés cap a la República Catalana, tinguem en aquests moments la demanda del referèndum i haguem advertit i anunciat que si el referèndum és acordat amb l'Estat, molt millor, però que si no és acordat amb l'Estat, el referèndum es farà igualment. I es farà, ara ja ho sabem, l'1 d'octubre. Només aquest fet crec que ens ha obert les portes a un suport internacional de comprensió cap al conflicte que estem tenint amb l'Estat espanyol i on les institucions de l'Estat tenen seriosos problemes per explicar tant als governs internacionals com a l'opinió pública internacional la seva negativa a posar les urnes. Perquè no és necessari estar a favor de la independència de Catalunya per entendre que quan hi ha un conflicte de la intensitat que tenim en aquest país, la millor manera de resoldre-ho és la via democràtica. I això ho entén tothom. I ho accepta tothom. Els partidaris de que Catalunya esdevingui una república independent com un nou estat a Europa i aquells demòcrates que no accepten o que no voldrien una Catalunya independent. Però que sí que entenen que quan hi ha un conflicte polític o es busca una solució democràtica i res més democràtic que les urnes, o tenim el risc de crear un conflicte, una crisi que busqui altres vies de solució. I Europa el que necessita són solucions, no problemes. I nosaltres crec que hem trobat una via que aporta una solució a un conflicte. Una solució que, a més, la majoria amplíssima d'aquest país la vol.
som molta més gent que volem votar que gent que vol la independència. I aquest és un element que ens cohesiona com a país. Demanar el referèndum, tenir un acord sobre el referèndum, és també una manera molt clara de desmentir aquells que diuen permanentment des de fora de Catalunya que aquest procés el que fa és dividir, enfrontar-nos, debilitar-nos com a país. Ho hem demostrat, sense anar més lluny, aquestes últimes setmanes, novament a través del Pacte Nacional pel Referèndum. Una majoria molt, molt gran d'aquest país vol votar. La majoria d'aquest país, la majoria sap que tenim un tema que no està resolt, que és l'encaix de Catalunya al món. L'encaix que avui tenim passa necessàriament per Espanya. I hi ha una majoria del país que diu tenim dret a encaixar-nos directament, sense intermediaris. Aquest és el conflicte. I la majoria d'aquest país sap que aquest conflicte existeix. Crec que la intel·ligència de les formacions socials i polítiques del sobiranisme ha permès canalitzar aquesta demanda de ser un nou estat amb estricta voluntat democràtica. Serem allò que vulguem ser. Ningú imposarà a ningú una solució sobre el futur polític de Catalunya. I la manera en què volem explicitar, perquè no n'hi ha cap altra, de que serem el que la majoria del país vulgui que siguem, és amb el referèndum. I per tant crec que en aquests moments ens hem de dir que tenim a les nostres mans l'instrument més poderós que mai hauríem pogut imaginar per culminar aquest camí que vàrem començar ja fa uns anys. Un instrument, el de la democràcia, el de les urnes, que a més ens permet afirmar que confiem en que tenim la majoria. Perquè suposo que tots estaríem d'acord que si sapiguéssim que nosaltres som minoria no agafaríem tan fort la idea del referèndum. Som demòcrates, acceptaríem un referèndum, però tindríem una certa por. Nosaltres estem convençuts des de l'Assemblea que la majoria d'aquest país vol que Catalunya sigui un nou estat en forma de república. I les urnes, en aquest sentit, no en generen cap mena de temença ni de por. Confiem en la nostra gent. I crec que això també desestabilitza a l'adversari polític. I un dels elements que probablement expliquen la negativa permanent del govern espanyol a que les urnes parlin en un referèndum és perquè saben que en un referèndum qui té tots els números per perdre no som els partidaris de la independència, sinó els partidaris del manteniment de l'estatus quo. I crec que això també ens ho hem de dir, perquè després en podrem parlar en el debat segur, però molta gent em pregunta, però esteu segurs que guanyarem? Voleu dir que el dia de debò la gent no votarà que no? Les urnes, certament, sempre són incertes en el seu resultat. És la gràcia de la democràcia, no? Que fins que a les 8 del vespre no s'obren les urnes i es comença el recompte, ningú sap, per més enquesta ben feta que s'hagi produït, els resultats, no? Però en aquests moments crec que la majoria d'indicadors sociològics ens diuen que els partidaris de la independència són majoritaris. Però també dic, un cop he afirmat això, que nosaltres, els independentistes, majoritàriament, sempre hi poden haver minories que no, però jo crec que molt majoritàriament, encara que ens fes molt de mal, com que som demòcrates, també acceptaríem perdre. Perquè en aquests moments, lògicament, nosaltres volem guanyar. Però per sobre de qualsevol altra cosa, el que estem convençuts és que el que hem de fer és acceptar la voluntat majoritària del país. I per tant,
a la gent que em pregunta insistentment, però vols dir que guanyarem? Li dic, jo crec que sí, treballarem per guanyar. Si perdem serà dur, evidentment, serà una nit molt dura i molt llarga si perdem. Però l'acceptarem perquè som demòcrates. I crec que aquests punts que us he dit fins ara, referèndum, perquè és el millor instrument per resoldre un conflicte, el més civilitzat, el més democràtic, el que la gent entén. Referèndum, perquè dona resposta a la voluntat majoritària d'aquest país, que ha viscut intensament aquests últims anys i que vol una solució, que té ganes de passar pàgina d'aquest debat polític que hem tingut tan enriquidor i tan intens, que volem dedicar-nos a altres coses, que tenim família, que tenim fills, que tenim activitats culturals, que tenim feines, que tenim ganes de estar al sofà tranquil·lament prenent una cervesa i no fent res. Això, la gent més activa en tenim ganes, sí, i per tant volem acabar-ho i ho volem acabar bé. No volem imposar cap solució perquè la nostra és un camí democràtic, però també perquè sabem que el referèndum és el que ens permet mantenir cohesionats. Perquè, i acabo aquesta primera reflexió, de la mateixa manera que he dit que jo no dubto que la majoria dels independentistes acceptarem un resultat a les urnes, encara que no en sigui favorable, també estic convençut que els qui no volen la independència en aquest país i que són demòcrates, que són la majoria, també acceptarien que la independència fos el resultat d'una voluntat expressada a les urnes. Perquè tots, els que som independentistes i els que no ho són, tenim un fil conductor que ens ressegueix i que ens uneix i ens cohesiona, que és el respecte i l'acceptació de que altres puguin pensar diferent a com pensem nosaltres mateixos. I l'únic que demanem és regles del joc clares, on tothom tinguem oportunitat d'expressar-nos i on una minoria no s'imposi a una majoria. I aquí, en aquest punt, salto a la segona reflexió. Una minoria no es pot imposar mai a una majoria. Per què ho dic això? Perquè ara comencem a escoltar les veus d'aquells que diuen alerta perquè si no som el 60% que vota en un referèndum a favor de la independència, no som prou forts per fer la independència. Ah, perfecte. Un 60% no és prou fort o un 57% no és prou fort i un 43% és prou fort per imposar-se en el 57, és un contrasentit. Acceptem la base de la democràcia. A la democràcia només hi ha un criteri, que és la majoria. I la majoria és la meitat més un. Podria canviar aquest criteri? Podria canviar. En base a què? A que algú, l'estat espanyol, digués: parlem de les condicions del referèndum, pactem el referèndum, pactem en quins termes s'ha de fer el referèndum, en quines condicions, i aleshores, com en qualsevol negociació, tot es pot parlar. Però per acordar, per pactar, fa falta que a l'altre costat de la taula hi hagi algú. I en aquests moments, lamentablement, no hi ha ningú. Per tant, amb això també hem de ser molt clars i no tenir cap mena de complexes. Si l'estat espanyol no vol dialogar, i fins ara no ho ha volgut, si el govern del senyor Rajoy no vol crear un espai de diàleg per acordar el referèndum, i fins ara no ho ha volgut fer, ningú ens pot donar lliçons de com i quines condicions ha de tenir el referèndum del proper 1 d'octubre. Si ells volen negociar, que vinguin, que seguin i en parlarem. I si no volen negociar, que acceptin que les regles del joc les posarà el govern de Catalunya. Perquè no hi ha ningú més amb qui pugui el govern de Catalunya pactar aquestes regles del joc. I quines regles del joc han de ser? Exactament les mateixes que hem tingut des de l'any 77 en la democràcia espanyola. I quines són aquestes regles?
molt simples. Quan hi ha hagut referèndums, no hi ha hagut mai un mínim de participació perquè el resultat d'aquest referèndum fos vinculant. Si recordeu el referèndum de la Constitució del 78, o si recordeu el referèndum de l'OTAN, o si recordem el referèndum dels Estatuts, o si recordem el referèndum de la Constitució Europea, en cap d'aquests escenaris mai la legalitat a Espanya havia fixat un mínim de participació. De fet, a l'Estatut d'Autonomia, en el referèndum de l'Estatut del 2006 i en el referèndum de la Constitució Europea, la participació va estar sensiblement per sota del 50%. La pregunta és, per quin motiu avui aquesta norma hauria de canviar? Jo podria acceptar que em diguéssim no em canviï les regles del joc, això és fer trampes. Però resulta que qui diu que hi ha d'haver un mínim del 50% perquè el referèndum sigui vàlid, ens està canviant les normes del joc de la democràcia espanyola en els referèndums d'aquests últims 30, 35 o 40 anys, des de l'any 77. Per tant, no tinguem cap mena de complexes. Hem de mantenir les normes que fins ara han existit. Quina és l'altra norma? Hi ha d'haver una majoria molt àmplia de 6. Per quin motiu? Qui ho diu, això? On està establert? I diuen, no, a Europa, alguns referèndums que hi ha hagut, Montenegro. Perdoni, a Montenegro, el govern que no volia que Montenegro s'independitzés estava assegut per negociar. I va ser un referèndum acordat. I per tant, quan tu acordes, poses condicions. Però si tu no vas a la taula, no exigeixis com s'han de fer les coses. I nosaltres, lamentablement, i ho remarco, estem en un escenari on el govern de l'Estat no vol acordar. Per tant, les normes, les lleis que han d'acompanyar aquest referèndum han de ser clarament les mateixes normes que han regit la legalitat espanyola. La mateixa. Que veus que encara veuen que això ens va a favor, ara ells els volen canviar. No és això fer trampa? Doncs sí, això és fer trampa. Si les volen canviar, ja en parlarem, però que vinguin a la taula i com a mínim que seguin i que ens reconeguin que tenim dret a fer el referèndum. I tercera cosa que avui el president finalment ha dit de manera clara en el Parlament, que deixin de crear tensió els qui no volen el referèndum. Hem escoltat reiteradament que aquest referèndum posava en risc els funcionaris, que aquest referèndum enfrontava els treballadors públics, perquè com el govern de la Generalitat faria els responsables electorals de cada municipi. Ja n'hi ha prou. No és veritat que hi han d'haver funcionaris per fer unes eleccions. Les eleccions no les garanteixen els funcionaris. Mai. Mai. Cap elecció que hi ha hagut a Catalunya ni a Espanya, cap elecció, les han fet funcionar els funcionaris, o les han fet organitzar, o les han organitzat els funcionaris. La llei espanyola no parla en cap moment de funcionaris. La llei espanyola el que preveu és que els responsables electorals a cada municipi seran persones que s'inscriuran per representar l'administració i garantir que hi hagi un funcionament ajustat a llei de la jornada electoral o del referèndum. I això el Partit Popular ho sap. I els socialistes ho saben. I els ciutadans també ho saben. Però intenten erosionar i crear mala maror i fer por. I crec que avui el president en el Parlament ja ho ha respost i és molt clar, el referèndum no canviarà tampoc aquests elements. No s'obligarà a ningú a fer el que no vulgui fer. Farem el referèndum com sempre hem fet les eleccions o com sempre hem fet els referèndums a Catalunya.
els responsables d'organitzar el referèndum a nivell local seran persones, com sempre s'ha fet, que lliurement s'inscriuran en una borsa, que rebran la formació necessària per part de la Generalitat o de l'Ajuntament i que tindran l'acreditació de l'administració per garantir que la jornada electoral, en aquest cas el referèndum, funcioni en plena normalitat. Que algunes d'aquestes persones que s'inscriuen siguin funcionaris, que això és cert, no vol dir que s'inscriguin en tant que són funcionaris, sinó que són persones que s'han inscrit i que són funcionaris, altres poden ser forners, altres podrien ser metges, altres podrien ser treballadors d'una indústria. Per tant, demanar de manera molt clara que aquells que no volen el referèndum, que ja sabem que existeixen, que n'hi ha, com a mínim que deixin de fer por i de crear mentides que el que fan és desorientar a la gent. I la tercera i última reflexió. Nosaltres, com a assemblea, el referèndum l'hem demanat, us ho he dit abans, creiem que és el millor instrument, és un instrument que ens serveix i que Europa s'entén. Hem vist perfectíssimament aquest canvi d'actitud d'Europa cap a nosaltres des que la idea del referèndum pren cos, però evidentment nosaltres volem el referèndum per guanyar-lo. Volem el referèndum perquè el sí sigui majoritari i perquè amb aquest sí majoritari el Parlament de Catalunya pugui fer el pas necessari per construir el nou estat, tingui la legitimitat explícita de la ciutadania per construir una nova república. I per tant a nosaltres ara ens tocarà treballar molt d'aquí fins a l'1 d'octubre per fer bàsicament dues coses. La primera i la més important, mobilitzar a tothom, a tots els ciutadans d'aquest país, perquè el dia 1 d'octubre vagin a votar i vagin a votar pel sí. I això voldrà dir organitzar actes, xerrades, escoltar, debatre. Segur que hi ha molts arguments que encara no s'han donat a favor del sí, o molts que s'han donat però que cal continuar insistint, perquè hi ha gent que de manera molt legítima encara dubta de que el millor escenari pel futur del país sigui constituir-nos com a república. Després posaré alguns exemples del per què volem la república i el referèndum i amb això acabaré. Però ens pot tocar fer una segona cosa als ciutadans, que és sortir a defensar les institucions d'aquest país. Perquè lamentablement l'actitud de l'Estat, l'actitud del govern de l'Estat, l'actitud del sistema judicial espanyol, en aquests moments amenaça, han posat tots els pals a les rodes perquè aquest exercici democràtic d'anar a votar el dia 1 d'octubre es pugui realment portar a la pràctica. I com diem sovint, un referèndum sense una majoria del Parlament, sense un govern, no es pot organitzar. Els referèndums els organitza el govern i s'empararan en una llei. Per tant, els diputats són imprescindibles, la majoria del Parlament és imprescindible, un govern és imprescindible, els ajuntaments són imprescindibles. Però el Parlament, el govern i els ajuntaments, probablement, si l'Estat espanyol manté aquesta actitud agressiva i contrària a la realització del referèndum, sols no podran garantir l'èxit del referèndum. I és aquí on nosaltres, els ciutadans, tenim, jo crec, una responsabilitat única que no la podem traspassar a ningú més, d'estar al costat de les institucions perquè aquest referèndum es pugui portar a terme. Si nosaltres fallem, fins ara no hem fallat mai, però si nosaltres fallem, és probable que el Parlament de Catalunya vegi com alguns dels nostres representants són inhabilitats, perden el seu escó, o com el Parlament fins i tot pot arribar a veure les portes tancades, com el nostre govern pot ser inhabilitat,
pot ser suspès en algunes competències, o com alguns ajuntaments poden acabar clarament sent intervinguts o multats per part de l'Estat o dels jutges. Perquè per un Estat, inhabilitar 72 persones, o 13 membres d'un govern, o unes quantes dotzenes d'alcaldes, pot arribar a ser un tràmit exclusivament burocràtic. És posar la maquinària en marxa. En canvi, per un Estat, haver de fer front a una mobilització ciutadana, cívica, però clara, al carrer, davant de l'Ajuntament, davant del Parlament, davant del govern, impedint que aquestes actuacions puguin arribar al seu objectiu i posant en valor el suport dels ciutadans en els càrrecs públics, és on l'Estat ja no té instruments per aturar-ho. Un Estat pot multar 40 persones. Un Estat no pot multar 60.000 persones. Un Estat no pot inhabilitar a ciutadans que no tenen càrrecs públics però que estan al peu del canó perquè l'exercici democràtic del dret a decidir es pugui portar a la pràctica. Un Estat pot ridiculitzar un govern o una declaració d'un govern o fins i tot l'aprovació d'algunes lleis. Ho veiem cada dia com el govern de l'Estat intenta ridiculitzar cada paraula, cada fet que el govern de Catalunya, el president, el vicepresident fan o diuen, o intenten ridiculitzar també els debats polítics i parlamentaris. Però un govern no pot ridiculitzar un milió de persones al carrer. I això és el que hem fet aquests anys, sortir al carrer. Centenars de milers de persones. I gràcies a què hem sortit, gràcies a que cada 11 de setembre hi érem i no hem fallat, aquest país ha anat avançant fins on ara estem. I ara nosaltres hem de ser conscients de que qui realment té la màxima responsabilitat són els nostres governants i polítics. Ells se la juguen. Se la juguen amb sancions, se la juguen amb, amb sancions penals, per tant, amb risc de presó, se la juguen econòmicament, poden veure afectat de manera molt seriosa el seu patrimoni personal i familiar, se la juguen amb inhabilitacions, que vol dir perdre la feina, per tant, ells tenen un risc que nosaltres no tenim, perquè a mi no em poden inhabilitar, perquè jo no sóc cap càrrec polític. A mi no em poden demanar responsabilitats per haver malbaratat, segons ells, el pressupost de la Generalitat, perquè jo no tinc res a veure amb el pressupost de la Generalitat. Però ells sí, i ells se la juguen. Per tant, ells han de fer i els demanem que facin el que estan fent, i ho estan fent, i és d'agrair. Però crec que nosaltres hem de ser conscients que si ells ho fan és perquè els hem demanat. I la mínima cosa que se'ns ha d'exigir a tots nosaltres, a mi el primer, és que hi siguem quan calgui. Perquè d'aquesta aventura en la que estem, que és una aventura constructiva, que és positiva, que genera il·lusió, que ens permet imaginar un futur millor pels que hi som i pels que vindran posteriorment, que permet imaginar un país lliure i cohesionat, amb més potencial de creixement econòmic i amb uns instruments per redistribuir millor la riquesa i en qualsevol cas perquè sigui el nostre Parlament qui prengui les decisions de si cal combatre la pobresa energètica i no que sigui el govern de Madrid que decideixi que no es pot fer perquè a altres llocs de l'Estat no es fa, a Catalunya tampoc. Per tot això, nosaltres som imprescindibles, absolutament imprescindibles. I no ho dic ara per fer un discurs a la fresca aquí al Catllà. Vull que avui, quan marxem d'aquí, tinguem clar que el que cadascú de nosaltres pugui fer o deixar de fer en els propers 4, 5 o 6 mesos que tenim al davant serà molt, molt, molt determinant de com acabarà aquest procés. Si nosaltres hi som, aquest procés acabarà bé. Vol dir acabarà democràticament
amb un acord per votar i votarem majoritàriament sí, és el meu convenciment. Si nosaltres ens fa mandra, ens excusem de que és estiu on hi soc, de que ara, ui, això és a Barcelona, jo ara estic al Catllà i ara no baixaré cap a Barcelona, o jo hi he anat a totes les diades, ara no em toca a mi, no, ara ens toca a nosaltres. I per tant, animar-vos a que prenguem consciència de que nosaltres individualment som molt importants. I si algun dubte, i ara acabo, us demano que recordeu tres o quatre imatges d'aquests últims anys. Que recordeu la Via Catalana, a on éreu. Allà on estava, ho éreu imprescindibles perquè la via fos un èxit. Si no hi haguéssiu anat, hi hauria hagut un forat. I si cadascú dels que hi va anar no hi hagués anat, no hi hauria un forat, no hi hauria un forat negre, no haguéssim fet la Via Catalana. Si al 9N no hi haguéssim anat, avui no estaríem aquí. No haguéssim fet aquella imatge tan potent d'un país votant amb unes urnes en un procés participatiu. No haguéssim demostrat la nostra voluntat democràtica de construir i avui no estaríem en el referèndum. Però també us ho dic molt clarament, si la gent que vam anar a Tarragona o a Barcelona o a Berga o a Salt o a Lleida la darrera diada no hi haguéssim anat, a l'11 de setembre, el president Puigdemont el dia 25 o 26 de setembre no hagués dit mai en el Parlament de Catalunya referèndum o referèndum. El compromís del president Puigdemont el setembre del 2016 al Parlament de Catalunya comprometent-se amb el referèndum o referèndum, és a dir, referèndum acordat o referèndum en el marc de la legalitat catalana, ho va dir perquè feia 10 dies o 15 dies que nosaltres, els ciutadans d'aquest país, vam tornar a donar una lliçó de civisme i de compromís. Molta gent ho dubtava. Això és molt propi nostre, eh? Sempre pensar que les coses aniran malament. Voleu dir que aquest 11 de setembre ens ho pagarem? Voleu dir a Tarragona quanta gent serem? Voleu dir a Barcelona, a Berga? Però, escolteu, vam tornar a demostrar que volíem culminar el procés i culminar-lo bé. I això va donar confiança. Per tant, és evident que el govern i el president Puigdemont tenen molt mèrit en el tema del referèndum. Però no ens enganyem. El referèndum el vam guanyar l'11 de setembre, la diada. I el vam guanyar i, per tant, en som responsables tots els que vàrem sortir aquell 11 de setembre al carrer. I, per tant, apel·lo també en aquesta responsabilitat a que ara no podem fallar. I hem de ser-hi. I jo estic convençut de que no fallarem. Setmanalment faig de l'ordre de 2 o 4 xerrades. M'he dedicat a, semblo el viatger, com es diu, el foraster. Anem de poble en poble. Us ben puc assegurar que des de fa un parell de mesos o tres, l'estat d'ànim, la il·lusió, les ganes de la gent ha crescut. I ha crescut molt. I ho vàrem veure aquest darrer diumenge. Aquest darrer diumenge algun mitjà de comunicació va dir que érem 40.000 persones. Les xifres importen poc, o relativament poc. Jo ara no us ho puc ensenyar perquè ho tinc al mòbil i si ho ensenyés no veuríeu res. Però si algú vol, després que vingui l'ensenyarem. Aquest diumenge teníem a Barcelona una de les més grans mobilitzacions al marge de l'11 de setembre que hem fet. Pels que no hi éreu, teníem l'Avinguda Maria Cristina plena, contra pronòstic. L'Avinguda Maria Cristina és on es fan els focs de la Mercè, el piró musical que dona TV3. Quan allò s'omple, TV3 dona 80.000 persones. Nosaltres, el 13 de novembre, vam fer un acte a Maria Cristina i ho vàrem emplenar. I la Guàrdia Urbana ens va dir que eren 80.000. Aquest diumenge passat es va emplenar aquest espai, potser no amb tanta densitat, però ja hi havia desenes de milers de persones i les fotos ho acrediten fins a la plaça Espanya,
Vàrem emplenar la plaça d'en Buigues, que és la font, on hi caben 20.000 persones, i vàrem emplenar les dues esplanades que hi ha des de mirant les fonts cap al Museu Nacional, que són aquelles escales, que eren on hi havia les cadires i gent dreta. Unes altres 20.000 persones. I tot això amb una convocatòria d'una setmana sense un euro de publicitat. Si algú no creu que ho tenim a tocar i que la gent, nosaltres, cadascú de nosaltres, farem possible que guanyem la llibertat, és que som enormement descreguts. Per tant, una mica de fe, molta il·lusió, cal continuar treballant com fins ara ho hem fet, ho tenim a tocar i gaudim del moment. Som afortunats. Ens ha tocat viure un moment històric pel país. I crec que això, per molta gent, sobretot gent que ja ha viscut intensament altres moments de la història del país, sabeu el que representa. Ho tenim i ho podem fer civilitzadament, democràticament. Això és un luxe. Fa 100 anys, aquests grans canvis, aquestes grans revolucions, sempre anaven associades a violència. Ara no. Ara, la nostra eina és la papereta i la urna. Fem-ho possible, som afortunats, gaudim-ho i sobretot no defallim. Gràcies i ara obrim tot el torn que vulgueu de paraules, comentaris, crítiques i aclariments. Gràcies. Bé, a veure, qui vol començar el torn de preguntes? Qui s'anima? Jo volia preguntar una cosa en relació amb el tema de les majories. El 27S vam arribar al 48% i jo volia preguntar si teniu indicis que això hagi augmentat. Aquesta base social s'ha eixamplat, teniu algun input que us ho faci pensar perquè esteu fent molts actes. La pregunta és, continuem venint els convençuts o noteu que això, o us esteu adreçant a altres col·lectius d'altres maneres? Aquesta és la pregunta. És una pregunta important. Primer de tot, jo crec que hi ha una prèvia. El 48% del 27 de setembre van ser vots a formacions independentistes, Junts pel Sí i la CUP. Això és el que suma el 48%. Tothom sap, i probablement molts coneixem, i ho sabem per enquestes, que persones independentistes no van votar ni Junts pel Sí ni la CUP, que van votar a altres formacions. Perquè el vot en unes eleccions té molts altres criteris. No? Per què dic això? Perquè un dels arguments que vam donar en el seu moment per defensar el referèndum és que és la manera més clara, finalment, de que la gent s'expressi amb normalitat. I per tant nosaltres hem dit, i ja ho he escrit diverses vegades, que el 27 de setembre hi havien més independentistes que vots a partits independentistes. Jo conec gent que va votar Catalunya Sí que es Pot, que és independentista. I el que diré ara no és una votada. Conec, i les enquestes ho diuen, votants al Partit Socialista, sobretot a la demarcació de Girona, que diuen que en un referèndum votarien que sí a la independència. Però que en unes eleccions, clarament, ells opten per una opció ideològica. No? Per tant, el 48% no és el sostre del suport a la independència. I això és molt important. En aquests moments, el suport a la independència pot estar per sobre del 50%. Hem crescut. Jo diria que amb xifres absolutes s'ha crescut, però per què s'ha crescut? Perquè cada vegada hi ha menys gent que no tingui clar si vol ser independent o continuar com ara. Fa un parell d'anys estàvem parlant d'un 15%, un mig milió de persones més o menys del país que no sabien si volien la independència o mantenir-se en Espanya. En aquests moments això s'ha reduït i probablement estem parlant de 250.000, 300.000 persones com a molt. Cada vegada tothom té una opinió més clara. I una part de la gent que s'ha definit avui és a favor o partidària de la independència. Evidentment, no tenim una majoria molt gran.
Jo crec que en aquests moments, si miro les enquestes i analitzem amb rigorositat aquestes enquestes, podríem dir que la independència està 3 o 4 punts per sobre dels contraris a la independència. Per tant, estem realment molt a prop, molt a prop. Això és un problema? Home, evidentment, perquè la incertesa això fa que sigui més gran, no? Però en aquests moments les enquestes, que no vol dir les que es publiquen, continuen clarament donant un marge superior, lleugerament superior, als partidaris de la independència. La gent que no és partidària de la independència, que no ho era en aquests moments, com respira? Jo diria, i això també ho hem de saber explicar, que en la mesura que l'estat espanyol nega elements democràtics bàsics, a mesura que l'estat espanyol utilitza de manera tan sistemàtica la corrupció, els fiscals en benefici propi, a la mesura que l'estat espanyol no té capacitat de regenerar-se democràticament, això juga al nostre favor. Jo crec que això ho hem de dir obertament i no hem de tenir cap mena de vergonya, perquè l'alternativa és o una república o l'actual Espanya del Mariano Rajoy. I ho vam veure a les últimes eleccions espanyoles, una part de l'electorat dels comuns que creien honestament que una altra Espanya era possible, que creien que hi podia haver un canvi, que creien que es podien transformar moltes coses, van veure que això era molt difícil. Que de fet era tan difícil o més canviar determinades coses d'Espanya que aconseguir la independència de Catalunya. I en aquests moments totes les enquestes, totes, donen que dels votants dels comuns, al voltant d'una tercera part, una mica més d'un 30%, votarien que sí en un referèndum d'independència unilateral. Per tant, crec que en aquest sentit hem de saber aprofitar molt bé les oportunitats. Bé, una mica ara ho acabes de dir pel que ara va preguntar en relació als comuns. De totes maneres, penso que si som capaços de portar el tema fins al final i per tant celebrar efectivament el referèndum, probablement ens vagi millor que no hagi estat pactat, perquè serà la manera de desmobilitzar una part important d'unionistes, no? Per tant, llavors, si anem tan justos com acabes de dir, segur que d'aquesta manera guanyem de llarg. Però a banda d'això, i malgrat que inicialment havies dit que la normativa actualment vigent sobre referèndums no estableix una determinada participació mínima, en tot cas, això no vol dir que no es convingui que hi hagi la màxima. I per tant, en aquest sentit, com veus tot aquest món de Catalunya en Comú, de la Colau, de Podem i tot això? Hi ha alguna possibilitat realment que aquesta gent s'impliqui, malgrat que sigui un referèndum unilateral? Bé, avui, jo crec que ha estat avui, perquè jo ja perdo la noció del temps a vegades, crec que ha estat avui que ha sortit públicament la notícia de que les bases de Podem han decidit participar i cridar a la participació en el referèndum. No és un tema menor. Ells diuen que creuen que ha de ser un referèndum no vinculant, però cridaran a participar. I per tant, jo crec que això és important. I la meva percepció, però això és una percepció, crec que en aquests moments els espais dels comuns tenen dubtes, preferirien no haver-se de posicionar sobre el referèndum, però també us dic amb la mateixa claretat que critico això perquè els hi critico, també us dic amb la mateixa claretat que aquest espai polític que l'Ada Colau representa, més que ningú a nivell de lideratge, no restarà aquí distant si l'estat espanyol intenta utilitzar els mecanismes coercitius, policials i judicials per evitar que el referèndum es porti a la pràctica, perquè tenen un compromís molt clar amb la democràcia. Ara el que ells demanen, i jo ho comparteixo, és que s'expliquin les garanties. Per tant, el que el govern ha de fer és, quan abans, explicar
com funcionarà el referèndum. Això que ara jo he explicat, de que no hi ha funcionaris, perquè al dematí el president ja ho ha dit, o el tema de la Junta Electoral, que vostè m'ha preguntat, o el tema del cens i tantes altres preguntes que tothom legítimament ens fem, quan això s'expliqui, es veurà que hi haurà garanties, que bàsicament tot es resumeix a una expressió. El referèndum es farà com sempre s'han fet les eleccions o els referèndums a Catalunya. Amb un cens on podrà votar o podrà participar i per tant estarà en aquest registre, en aquest cens, la mateixa població que va votar les últimes eleccions municipals o autonòmiques, més suposo que la nova que haurà fet 18 anys. Tothom tindrà un col·legi electoral a prop de casa seva. Tothom tindrà les oportunitats per fer campanya pel sí i pel no, i el govern mantindrà una posició neutral en el referèndum. Tindrem una junta electoral que determinarà. Tindrem uns responsables de l'administració en el territori, com en qualsevol elecció, que garantiran que hi hagin urnes i hi hagin paperetes. La majoria molt àmplia d'ajuntaments cediran els espais. I tindrem, i això és una novetat, observadors internacionals. Això s'ha d'explicar amb el detall que pertoqui. Quan això s'expliqui, jo entenc que els comuns entendran que hi ha les condicions perquè aquest referèndum es pugui fer. I si són coherents, i ho seran, no vull pensar que no ho seran, amb el que hem vingut dient fins ara, un cop coneguin les condicions, hi participaran. Què vol dir que hi participaran? Doncs que allà on governin deixaran els espais perquè els ciutadans puguem anar a votar i que ells, com a espai polític, poc o molt, prendran part o partida perquè la gent hi participi, donant arguments o a favor del sí o a favor del no o a favor del vot en blanc. Jo no tinc dubtes de que al final la majoria de gent que vol el referèndum acabarà participant o sumant-se en el referèndum de l'1 d'octubre. Bona tarda. No sé si m'ha llegit el pensament, perquè una de les meves qüestions que volia plantejar-li era el tema dels observadors internacionals. Tinc el convenciment que l'ANC farà la feina i la farà ben feta. Tinc el convenciment que el govern farà la feina i la farà ben feta. Però també tinc el convenciment que amb això no en tenim prou. Hem vist fa un moment quin és el tarannà i quin serà el tarannà del govern espanyol i no ens podem permetre, perquè així ho faran des del moment número 1, a llançar les insinuacions falses de que no hi ha hagut control a les taules, de que s'han fet votacions il·legals, i amb això sí que necessitem que a cada col·legi electoral hi hagi un observador aliè, un observador neutral que garanteixi que ens puguem, diguéssim, lliurar d'aquesta, amb expressió, merda que ens voldran caure al damunt. Tenim garantit que hi haurà aquests observadors en tots els col·legis electorals? Home, no ens coneixem, m'agafo confiança, però quan demaneu no demaneu poc. A cada mes electoral que hi hagi un observador internacional, o a cada col·legi, més igual, és posar un llistó molt, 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 molt alt. Jo m'atreviria a dir que això és impossible. Perdoneu, això és impossible. Jo crec que cal ser realista. Però també dic, no és necessari. No és necessari. És a dir, quan Nacions Unides o el Consell d'Europa o l'Organització de Seguretat i Cooperació Europea vigila el procés electoral en altres països sobre els quals hi ha sospites a la netedat electoral, mai posa un observador a cada col·legi electoral. El que envia són equips de persones prèviament formades que tenen la capacitat de decidir a on van, que tenen tota la informació per part del govern i que poden anar on vulguin. Jo crec que aquest és una mica el criteri, és a dir, hem de tenir aquí un grup nombrós, liderat per unes figures internacionalment reconegudes,
que tinguin l'absoluta llibertat de que si decideixen venir al Catllà, vindran al Catllà, i si volen estar tot el dia en el col·legi electoral del Catllà, s'hi estaran. I si volen anar a Vilamalla, faran exactament el mateix. I si a la nit volen estar en el recompte, hi seran. I si, és a dir, les regles del joc funcionen així. No? Per tant, crec que el neguit que expresseu jo el comparteixo. L'Estat ha passat per diverses etapes, eh? I diverses estratègies. Primer va ser això no va enlloc, és una persona, és un partit, és una televisió que s'ha inventat tot això dels catalans. Quan ja ha vist que això no li anava, va intentar fer creure que tot això es feia només per tapar corrupció, per tapar porqueria. Quan s'ha vist que si a Catalunya hi ha corrupció cal condemnar-la, cal perseguir-la, cal penar-la, però que això no té a veure amb nosaltres. Segona estratègia, el referèndum no es farà. I llavors han pujat molt el to i han perseguit a la gent perquè el referèndum no es farà. Quan es comença a concretar el referèndum se n'enriuen dient ah, vostès estan fent teatre, estan fent el que ja van fer. Cada dia canvien d'argument. Ja fa un temps ens diuen que el que anem a fer és un cop d'estat. És curiós que a la mentalitat espanyola el cop d'estat es faci amb urnes, això vol dir molt, vol dir molt de com ells tenen incorporada la mentalitat, no? I són capaços de fer creure que el cop d'estat amb urnes l'impediran amb els guàrdies civils, els mateixos que van entrar el 23F en el Congrés de Diputats, no? Aquesta és la contradicció d'Espanya. Per tant, segur que en algun moment l'estat espanyol intentarà dinamitar la credibilitat del referèndum i impedir, buscant les urnes per tot arreu, intentar evitar la normalitat de la jornada. I amb el tema internacional ho estan fent en aquests moments, o sigui, estan, ho va dir a més a l'exministre Margallo, gràcies, va dir d'una manera molt clara que havien hagut de comprar voluntats i fer favors per aconseguir la simpatia d'alguns governs. No? Clar, el problema és que quan tu vas a buscar a un dirigent polític d'un Parlament o a un professor universitari o a un periodista, el govern espanyol no el pot comprar. Poden condicionar amb un govern perquè hi ha sempre intercanvis i acords, però amb un ciutadà de Suècia o dels Estats Units o de Sud-àfrica no ho poden impedir això. Per tant, ells saben que aquesta és una batalla que la tenen perduda. Què faran? Desprestigiar, desprestigiar. Però crec que nosaltres sabem que tenim l'única imatge guanyadora, que és una urna plena de vots. Si fem això, que diguin missa, m'allargo una mica, però és una imatge que sempre m'agrada recordar, el 9-N, no sé si ara podeu anar a la memòria televisiva, hi ha un moment que és màgic, que és al vespre, en la televisió espanyola, on a la setena o vuitena notícia parlen de Catalunya i surten cues i cues de gent votant, col·legis electorals, urnes, i després surt el ministre de Justícia, el català, que encara ara ho és, amb un micròfon, amb un cartell aguantat amb celo, dient, com habíamos prometido, hoy en Catalunya no ha habido ninguna jornada de participación electoral. No? Quan totes les imatges eren cues de gent, urnes, paperetes. No? És a dir, el contrasentit que ells mateixos tenen els deixa amb ells en evidència. I nosaltres sabem que un referèndum s'explica per urnes i vots. Doncs això és el que hem de garantir. Hola, bona tarda. Miri, ampliant una mica la pregunta que ha fet aquest senyor abans i basant-se en les inquietuds que tots els ciutadans tenim, vostè ha parlat abans de que la força del poble és de molt de pes, no? I que estem recolzant els polítics en tot moment, no? Jo la pregunta que em faig de vegades és si nosaltres, el poble, necessitarem en un moment donat també algú que ens recolzi, com si es tractés de que abans hem parlat de la comunitat internacional, que en un moment donat calgui un àrbitre, no? Que vingui i que digui, bueno, és que aquests senyors ho han fet tot bé, i per part de l'Estat espanyol que estigui torpedinant constantment fins al dia del referèndum, que hi hagi impossibilitat de que es pugui realitzar, si es contempla que hi hagi un àrbitre extern que realment pues, a partir d'aquí les coses tenen que canviar d'una altra manera.
Gràcies. Perquè hi hagi un àrbitre o un mediador, que és una mena d'àrbitre, perquè ens entenguem, les dues parts l'han d'acceptar. Si només l'accepta una part, no hi ha mediació possible ni arbitratge, d'acord? Per tant, primera idea, Espanya ha de voler un arbitratge perquè si no, no hi ha arbitratge possible. Segona idea, ja tenim oferiments d'arbitratges molt importants. La presidenta del Consell d'Europa, el 27 de setembre, veient els resultats electorals, es va oferir. El Consell d'Europa és un organisme que agrupa més de 40 estats d'Europa, alguns de la Unió Europea, tots els de la Unió Europea i altres de fora, i es va oferir per mediar. El govern suís s'ha ofert per mediar, públicament, i sabem que privadament hi ha hagut altres, però Espanya no ho accepta. Per tant, crec que el problema el tenim sempre al mateix lloc, amb la negativa dels que no volen. Malgrat tot, què pot passar? Doncs crec que la comunitat internacional i Europa, l'europea en particular, el que no vol és un nou conflicte a Europa. Europa ja té prou tensions com per sobrecarregar-la més amb una que és la nostra, on ni nosaltres, per descomptat, però tampoc ni molt menys Espanya, som insignificants. El pes de l'economia espanyola a Europa és important. Europa és frontera amb Àfrica. Europa està estratègicament també ubicada i és la porta cap a Sud-amèrica de moltes coses, també de relacions institucionals. I Catalunya és aportadora neta a l'economia europea i Catalunya és capdavantera en altres regions, en molts elements o en molts aspectes que Europa ho vol preservar. Per tant, Europa, l'última cosa que vol és un conflicte sense control a Catalunya i, per tant, a Espanya. En aquest escenari, crec que Europa podria, si les coses no van com desitgem que vagin a l'1 d'octubre i arribem a un escenari de conflicte, cridar l'alto a Espanya. De fet, Europa ja ha advertit Espanya diverses vegades. L'únic que d'això potser no ho hem explicat prou bé, però Europa ja ha tocat el crostó a l'estat espanyol diverses vegades. D'entrada, ara ho hem vist abans d'ahir, amb la decisió del Tribunal Europeu de Drets Humans, amb una sentència on demostra la parcialitat de la justícia espanyola, que no imparteix justícia en alguns moments, sinó que el que fa és posar-se de part dels interessos polítics del govern de Madrid. El cas Atutxa és molt clar. Però també es voldria recordar o fer memòria el 27 de setembre, la campanya del 27 de setembre, quan va sortir aquell, el director del Banc d'Espanya, dient que si guanyava el sí, a Catalunya hi hauria un corralito, us en recordeu? Un corralito és que la gent aniria afamats a treure diners al banc per la desconfiança i cauria el sistema financer. Això que ells han provocat en el Banco Popular ara, exactament el mateix que ells han provocat, doncs ells deien que això passaria a Catalunya. Al cap de 24 hores van rectificar. I van rectificar perquè el Banc Central Europeu els hi va dir prou de dir bestieses. No creeu alarma perquè per guanyar una batalla política esteu creant inestabilitat en els mercats, no sigueu tan insensats. I el segon advertiment de la Unió Europea va ser també en aquella campanya quan, amb un joc brut d'aquests que ens fan dia sí dia també a nosaltres, el govern espanyol va manipular de manera oberta i descarada una resposta del president de la Comissió Europea a una pregunta d'un eurodiputat del Partit Popular català, el senyor Fisas, on li preguntava sobre Catalunya i la independència de Catalunya. Ells van aprofitar per treure una notícia on era mig foli i on es deia en el primer paràgraf és un afer intern i no ens hi fiquem, que és l'única versió oficial de la Unió Europea, el que diuen els tractats. La Unió Europea no opina sobre conflictes interns. I on hi havia un segon paràgraf on deia però
evidentment, si Catalunya fos independent, quedaria fora de la Unió Europea, és a dir, totes aquestes els mantres que van permanentment dient. Això era la resposta traduïda al castellà. Quan al cap de 3 setmanes ja havien passat les eleccions, va aparèixer la resposta oficial del president de la Comissió Europea en aquella pregunta, havia desaparegut aquesta segona part. Què havia passat? Que el funcionari que treballa a l'oficina del president de la Comissió Europea, del senyor Junckers, que va preparar la resposta, militant del Partit Popular, va fer una proposta de resposta i la va passar al govern espanyol. I el govern espanyol la va donar com la resposta bona. I quan el senyor Junckers va fer la resposta oficial, va eliminar el que no tocava, malgrat li havia posat el seu col·laborador, i es va quedar amb la primera part. És a dir, la comunitat internacional sap que Espanya no juga i no ha jugat net. I jo sí que crec que al final això acabarà amb una mediació internacional que Espanya no la vol, però que se l'obligarà a acceptar. I Espanya, recordem-ho, està enormement endeutada. Espanya té una realitat on, parlant clar i català, no és l'amo de tots els recursos. I aquí té molt a dir qui? Alemanya, com a tota Europa. I si alguna cosa Alemanya no vol, és soroll. I per tant, demanar que hi hagi una solució raonable, i creiem que les urnes són una solució raonable, jo crec que això no és un no sentit. Potser anem acabant. No sé si hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa més, i si no, ho deixaríem aquí. Algú? No? Moltes gràcies per haver vingut. Us seguiré demandant cada vegada que el país ho necessiti. No falleu, perquè vosaltres sou els que portareu a bon port tot això. Us en recordo que teniu domassos per penjar les finestres, no teniu que pagar avui. Agafeu-los i penxeu-los, que es vegi tot el poble ben adornat. Gràcies per venir aquí. Ah, i una altra cosa, ja que pel voluntariat no tenim brigada per recollir, així que si no us fa res i col·laboreu portant alguna cadira allà al fons al centre... Molt bé.